benvinguda, amics i amigues, a aquest acte organitzat per l'Associació Cultural Socarrats, que com a president de l'associació tinc el gust d'introduir per diversos motius. Per tindre un conferenciant d'aquest prestigi que ens parlarà del retrocés actual de les llibertats, un tema certament preocupant, i perquè aquest any a la nostra associació fem 25 anys 25 anys de treballar per la nostra llengua, el nostre patrimoni i la nostra cultura. Avui tenim entre nosaltres el magistrat i jurista Joaquim Bosch, un valencià de Cullera que és un gran professional de gran prestigi. De fet, això l'ha portat a ser una persona amb un gran ressò als mitjans de comunicació. Ell ha estat durant 5 anys, si no m'equivoque, portaveu de l'Associació Jutges i Jutgesses per la Democràcia i també, sobretot, ha mostrat una gran claretat expositiva i unes grans habilitats comunicadores. És una persona que parla claret, encara que a bona part de l'estament al que pertany això no li agrada. Jo vull agrair-li la seva presència, sincerament, perquè és una persona amb molts compromisos i sé que ha tingut que fer un esforç per a poder incloure aquesta conferència a la seva agenda. El presentarà i s'ocuparà més de moderar el debat, les preguntes que pretenem que ocupen bona part d'aquest acte, Maria José Senén Vidal. Maria José és professora titular del Departament de Dret Privat de la Universitat Jaume I de Castelló, on ha realitzat activitat docent en primer i segon cicle, grau, màster i doctorat. Actualment és directora del màster oficial en Igualtat de Gènere en l'àmbit públic i privat i membre del grup d'investigació consolidat Dret i Gènere de la Universitat Jaume I. Té una llarga trajectòria investigadora en l'aplicació de la perspectiva de gènere del dret mercantil i del dret d'economia social, entre altres àmbits. I és autora de nombrosos articles, ponències i llibres. Actualment també és vicepresidenta de la Fundació Isonomia de la UCI. Li vull donar les gràcies per haver acceptat participar en aquest acte. Vull també agrair l'inestimable col·laboració de l'Ajuntament de Vila-real, en particular a les regidories de Cultura i Educació, a la Conselleria de Cultura de la Generalitat Valenciana, per la seva col·laboració, per deixar-nos este local, per a aquesta activitat que ha despertat tant d'interès com veiem. Vull agrair també la representació de l'Ajuntament que ha vingut, dels regidors. I, sense més preàmbuls, volia donar la paraula a la professora Maria José Senén. Moltes gràcies. A més, vindre a Vila-real sempre és un plaer. A mi em recorda en particular a la nostra amiga Anna Soler, que era també de Vila-real, i vindre sempre és un plaer. I a més presentar a l'admirat Joaquim Bosch Grau, que és fàcil i difícil. És fàcil perquè és un personatge molt conegut, molt mediàtic, però difícil perquè, per les pròpies característiques del personatge. He intentat recollir un poc d'informació, pensava que el president de l'associació m'estava xafant ja la intervenció, però afortunadament m'ha deixat algunes coses que dir. Joaquim Bosch Grau, efectivament, és de Cullera, és magistrat i és jurista. Té una faceta de jurista que va més enllà de la magistratura. Però, sobretot, ja ho sabeu, és molt conegut perquè aquesta facilitat de paraula i d'explicació que dia el vostre president fa que siga molt mediàtic i que recorreguen a ell molt habitualment dels mitjans de comunicació per explicar-nos coses que a vegades són més complexes del que pareix i ell les fa fàcils. És una de les característiques que crida l'atenció de Joaquim Bosch i que fa que estiga habitualment en El Rojo Vivo, en Las Mañanas de 4, en El Intermedio, en Espejo Público, i fins i tot alguna vegada... Això ho anava a dir ara, no m'heu deixat dir-ho encara.
que a més, en els últims temps, també està en el nostre canal públic valencià. També. De la seva tasca com a magistrat, sabeu que va començar en 2002 als jutjats de Barcelona i que després se va traslladar ja, se va apropar més a la comunitat valenciana i va exercir en Dénia, en Vinaròs i en Massamagrell i ara és el degà dels jutjats de Montcada. És mediàtic també perquè sabeu que, com ha dit el president, ha exercit com a portaveu de l'Associació Progressista de la Magistratura, que és Jutgesses i Jutges per la Democràcia, durant dos períodes seguits, i més no perquè els estatuts no ho deixaven, i llavors, d'una manera molt sana democràticament, en l'associació tenen un termini màxim, ell el va complir i ara ell és el portaveu però de la delegació territorial o de l'organització territorial de la Comunitat Valenciana. Però a més té una tasca investigadora i docent que probablement no siga tan coneguda. De fet se li reconeix com a un veritable expert en dret civil català i valencià. Ell ha treballat també en el departament, ha col·laborat en el Departament de Filosofia del Dret de la Universitat de València, fent treballs en diferents àmbits de la investigació, des de temes de dret processal, relacionats amb la prova i en altres aspectes procedimentals, com en temes d'immigració, per exemple, o de benestar social. Ha actuat com a director i com a ponent en cursos del Consell General del Poder Judicial, tristament famós també en les darreres setmanes i que molt probablement ell ens parlarà d'això. I ell ho ha sabut explicar també molt bé. Estava repassant, jo també tinc el seu llibre, que també li he demanat que me'l signe, i estava repassant els diferents temes i veia com ens explica, entre ell i Nacho Escolar, el director del diari, que és el que escriu en ell el llibre, expliquen d'una manera molt clara què és i com funciona i com podria funcionar de manera alternativa aquesta famosa elecció del Consell General del Poder Judicial. Doncs m'imagino que això farà part del debat de després. Tracta molts temes, molt variats, i els tracta molt bé, de manera molt clara, però sense renunciar al rigor. És el que destaca, jo pense, del seu treball com a jurista. Té, a més, una vessant, ell tampoc se talla a l'hora de ser crític en el poder polític, i això l'ha portat a fer manifestacions tant quan era portaveu de l'associació com ara, quan calia i quan pensava que no estava d'acord en algunes actuacions respecte de l'activitat judicial o legislativa, com ara en el tema de l'avortament. Se va enfrontar en l'exministre Gallardón, quan tot allò de l'intent de criminalització de l'avortament, o en altres supòsits ha tingut clar que devia de manifestar-se i ho ha fet. Això ha fet que des de l'àmbit polític se li hagin fet reiterats oferiments que ha declinat, com per exemple ser conseller de Justícia del govern valencià actual o també anar en les llistes de Podem a les eleccions estatals. Per motius personals ha declinat estar. En qualsevol cas, no em vull estendre'm més perquè jo crec que el protagonista i el tema és el d'ell. Per a concloure i resumir-ho tot en una paraula, en una dita que jo sé que a ell li agrada, podem dir que Joaquim Bosch i Grau és una persona amb molt de trellat. Bé, molt bona vesprada a totes i a tots. Moltíssimes gràcies per estar ací. És un plaer estar a Vila-real i he d'agrair molt especialment a l'Associació Cultural Socarrats la seva invitació per a participar en aquesta conferència. Felicitar-la perquè enguany compleix un aniversari ja tan important com el de 25 anys. He de donar les gràcies igualment a Susana Lliberós per ser la persona de l'associació que primer es va posar en contacte amb mi després d'una gestió de l'amic del meu pare, Miquel Vilalta. Susana va intentar donar forma a totes les dificultats que tenia per a poder estar ací i a gestionar un acte que per a mi és un honor, que hagi estat un èxit de participació i que demostra que en una ciutat com Vila-real n'hi ha importants inquietuds culturals, cíviques i de tot tipus. També moltes gràcies al president de l'entitat, a Fermí Font, per la seva introducció a l'acte i a la professora Maria José Senén per la seva molt amable presentació, on ha dit coses que m'han arribat a l'ànima a algunes d'elles.
Jo havia parlat amb els organitzadors de fer una mínima introducció del llibre que he escrit fa poc amb Ignacio Escolar, El secuestro de la justícia, i quan escolto el que comentava Fermín fa un moment de parlar clar, pues sempre em ve a la memòria una anècdota sobre un escritor nord-americà, un escritor molt important per al meu parer, Ambrose Bierce, que quan estava sopant en un hotel de San Francisco, pues, l'home, que era especialment imaginatiu, no? I dur de caràcter, pues el bistec estava duríssim, no es podia menjar. Va protestar al cambrer, dic, escolta, este bistec no es pot menjar. El cambrer, impossible, este és el millor hotel de San Francisco, el xef és una personalitat amplament reconeguda, que li dic jo, que me l'estic menjant jo, i li asseguro que és que no es pot menjar. Que no, després d'una baralla entre els dos, el cambrer ja fart de la seva insistència li diu, mire, si no està d'acord, escriga una reclamació i ahí té la busta de reclamacions. Ambrose Bierce va agarrar el bistec i el va posar en la busta de reclamacions, directament. Sí, directament. Jo crec que més clar impossible, no? Pues de vegades jo crec que toca posar el bistec directament, perquè de vegades alguns circunloquis o subterfugis poden anar confonent, no? I jo crec que el que toca moltes vegades és posar el bistec perquè en un moment en el que tenim una corrupció instal·lada en el sistema, en el que tenim greus ingerències del poder polític en la independència judicial, en un moment en què n'hi ha tan intensos retalls en les llibertats, me pareix que no es pot anar amb massa floritures, no? Jo crec que de vegades el que toca és posar directament el bistec. I en el llibre escolar jo el que busquem és això, no? Posar el problema sobre la taula, i per això vos donaria dues referències que me semblen bàsiques ara mateix en la situació que estem vivint a l'estat espanyol. La primera és la sentència del cas Gürtel, que diu literalment, vaig a parlar no d'opinions en aquest moment inicial, sinó de frases literals. Diu que en el cas Gürtel el que n'hi havia era un eficaç sistema de corrupció institucional. Bueno, això és molt. Dir això és molt. No és que n'hi hagueren 4 pomes podrides o algun espavilat que haguera posat mala caixa. No, el que diu és que de manera organitzada, estructurada, les institucions tenien un saqueig sistemàtic, vertebrat, organitzat des de cúpules de poder polític que estaven utilitzant les institucions per a l'enriquiment personal i per a l'aprofitament polític. Això diu la sentència del cas Gürtel, que crec que no descobreix cap secret si afirma que ha provocat de manera directa o indirecta la primera moció de censura de la nostra història democràtica. Qüestió política en la que no entre, però en la sentència sí que entra perquè és el que diu la sentència. Segona referència directa al voltant d'això. El Consell d'Europa, una institució bàsica en el nostre àmbit territorial, continental, i més directament a través del seu grup específic contra la corrupció, el grup Greco, el grup de països contra la corrupció, diu que l'estat espanyol no s'ajusta als estàndards europeus en matèria d'independència judicial, perquè té una cúpula judicial que és decidida a través de pactes de quotes per part dels principals partits polítics. I més encara, diu que els magistrats del Tribunal Suprem i d'altres alts tribunals no són elegits a través de criteris objectius de mèrit i capacitat. Si qualsevol funcionari, professor, bombero, policia local, té que demostrar que és el millor en comparació amb els altres que es presenten per ocupar la seva plaça pública, doncs no entenc per què per al Tribunal Suprem i altres alts tribunals se té que crear una regla tan elemental com aquesta i si no s'entra per criteris objectius de mèrit i capacitat, doncs ja em direu per quins criteris s'entra. És evident que s'entra per criteris discrecionals d'afinitats amb el poder polític. I això, per al grup que investiga la corrupció, per al grup institucional europeu, el grup Greco, és una cosa que separa l'estat espanyol d'altres països europeus. Clar, a partir d'ahir en el llibre diem moltes coses, però com estàvem comentant abans d'entrar, la realitat acaba superant la ficció, i no és que el llibre siga de ficció, sinó que es veu superat per la pròpia realitat, segons hem vist en els últims esdeveniments, s'hem vist superats. En el llibre es posen una mica les bases que expliquen el que està passant, però han ocorregut esdeveniments que realment no és que donen la raó les explicacions que donem al llibre, sinó que mostren la gravetat de la situació que tenim en matèria de separació de poders i d'independència judicial. Pensem, per exemple, en el tema de l'impost de les hipoteques. L'impost de les hipoteques, que resolia la sala tercera del Tribunal Suprem, n'hi ha una secció de la sala que és la competent en matèria de tributs, la competent, no n'hi ha una altra, que després de
moltíssimes decisions del Tribunal Suprem en en altres àmbits favorables als bancs, la secció competent va i decideix que l'impost el tenen que pagar els bancs i no els consumidors. I ho decideix amb raonaments, jo crec que molt encertats i amb una justificació més que suficient, una motivació més que suficient per al que demanen els principis jurídics, de com s'ha de motivar. Explica que el banc és el que es beneficia de que es faci una escritura pública i és el que es beneficia de que s'inscriga en el registre de la propietat, perquè això li permet després, si no li paguen, anar a l'execució i té un procediment privilegiat per a perseguir a qui no paga. Per tant, com és el que es beneficia, és el que té que pagar l'impost. Això és el que diu la secció. I a mi em pareix impecable. Doncs bé, resulta que en un tràmit sense precedents, el president del tribunal insta a que se rectifique la decisió per part de tot el pleno de la sala on no estan els especialistes en matèria de tributs, sinó estan altres magistrats que porten expropiacions, urbanisme, temes de funcionaris, etc. Per a pegar-li la volta, que finalment se li pega amb el vot decisiu del president de la sala, a una decisió suposadament pels gravíssims perjudicis que això pot causar a l'economia del país. Això és el que diu el president de la sala. A poc escarbem veurem que el president de la sala va ser portat per diverses entitats jurídiques i judicials, entre elles la que jo forma part, Jutgesses i Jutges per la Democràcia, diverses entitats judicials la portaran a la ONU com a mostra que el nomenament del president era una mostra entre tantes d'ingerència del poder polític i d'altres poders, entre ells l'econòmic, en la independència judicial. Perquè com no se tria en funció de criteris objectius per a que en el Tribunal Suprem i en els seus alts càrrecs, el president de la sala, per exemple, no es tria amb el criteri que arriben els millors, els més preparats, els més antics, els que tenen més experiència, els que han demostrat més capacitat professional en definitiva, doncs el que passa és que té persones més properes als poders polítics o a altres tipus de poders. I el cas del senyor Díaz Picazo, que era el president de la sala, que va lograr aquesta rectificació, era un cas palmari que ja fa 2 anys davant la ONU vàrem anticipar algunes entitats que anava a passar, doncs el que ha passat i el que passa amb tantíssimes altres coses. Pensem que al Tribunal Suprem arriben temes tan importants com l'impost de les hipoteques, però també els casos de corrupció que afecten els aforats, els principals polítics del país, membres del govern, diputats, ministres, etc. Arriben qüestions tan rellevants per a la vida del país com tot el tema del conflicte català i haurem de tindre en tota la societat la tranquil·litat d'aquí està la gent més preparada i no la gent que volen que estiguin els polítics, perquè els polítics moltes vegades tenen interessos en el que passa al Tribunal Suprem. No cal parlar de quan hi ha causes de corrupció, l'interès que pot tindre els polítics en que no es condene a càrrecs públics que poden haver-se corromput. I com dia que la realitat supera la ficció, pues al final tenim hasta el WhatsApp del portaveu del Senat del Partit Popular amb tot el que diem en el llibre que intuïem, sospitàvem, se notava, però d'ell dona fe, dona acta literal de que ahí controlamos por detrás o por delante, ya no recuerdo exactamente la frase, y que ahí se juegan cuestiones vitales para el Partido Popular y eso debemos tenerlo controlado. Caiga quien caiga, no me li falta per dir. Pues això és el que contem en el llibre. Quins són els mecanismes que fan que tinguem greus problemes d'intents de segrestament de la justícia, greus problemes. I el que acabem dient és una crida que faig així també, que és que la societat se té que empoderar. Se té que empoderar. La ciutadania d'entendre que té el poder també del que passa ahí. Les institucions judicials són poders de l'Estat i representen també a la societat. I no poden fer el que volen. I si ho estan fent és perquè no n'hi ha una connexió lo suficientment important en la ciutadania i la ciutadania té que reclamar que en aquestes institucions se defensen interessos generals, perquè si el banc té que tornar els diners pagats indegudament als ciutadans, els ciutadans tenen dret a que s'actui aplicant l'ordenament jurídic i no pressions externes als propis tribunals. Si la ciutadania té dret a que els polítics corruptes paguen pel que han fet, això vol dir que les institucions tenen l'obligació d'estar al servei de la ciutadania i no d'interessos com els que hem vist en este WhatsApp, que per cert l'autor s'ha disculpat per la seva indiscreció, però no s'ha disculpat per tot el que està passant, per això no s'ha disculpat, per haver-se li escapat, diríem, d'alguna manera. En el llibre fem un paral·lelisme en les dues idees de justícia com a sistema de tribunals. Però justícia també és un valor, una idea abstracta, un concepte. Tots sabem què és el que és just, o querem saber, o volem saber què és just i què és injust. Si hi ha intents de control de la justícia, és perquè prèviament, de la justícia com a sistema de tribunals, és perquè prèviament
ha hagut una crisi, una erosió de valors abstractes de justícia. Pensem en la idea de corrupció, no? De la falta de decència de la vida pública. És una clara quebra de la justícia, que quan quebra la decència de la vida pública és quan apareixen els intents de controlar la justícia. I per això parlem del desvalor de la justícia en altres àmbits. Parlem dels privilegis de les entitats bancàries front als drets de les persones, parlem dels drets de les persones refugiades, parlem dels drets de les persones davant la justícia, dels condenats, parlem també de tot el que és referent als drets dels afectats en el conflicte català i parlem de tota una sèrie de situacions que afecten als valors de justícia i dediquem un capítol, que és l'últim abans de la conclusió, a tot el tema de les llibertats. Per això, quan vaig plantejar a Susana possibles temes, alguns dels quals són monogràfics que tractem exclusivament del llibre, va sorgir el tema de les llibertats, que és un tema que tractem amb una certa profunditat i que és del que vaig a parlar a continuació. Per a parlar de llibertats és obligatori recordar allò que deia George Orwell, un dels grans talents del segle XX, que la llibertat consisteix especialment en poder dir allò que altres voldrien no tindre que escoltar. Si la llibertat d'expressió és això, no és allò que pot ser, no? Això és la llibertat d'expressió i és consubstancial a qualsevol societat democràtica. És impensable una dictadura amb llibertat d'expressió perquè precisament les dictadures el que fan és imposar un discurs únic en el qual controlen la informació, només pot circular com a informació el que diu el poder de la dictadura i només se pot opinar sobre allò que se decideix en un sistema totalitari, per entendre'ns. La societat democràtica es basa molt essencialment en la llibertat d'expressió fins al punt que podrem saber com d'avançada és una societat democràtica en funció de com estiguen regulades les llibertats o quines són les seues limitacions. En els últims anys, en l'estat espanyol s'ha produït un retall de llibertats sense precedent, que ara he intentat explicar des de la meva perspectiva què es deu, com s'ha articulat i quines haurien de ser les mesures per a corregir-lo, si n'hi ha voluntat política des dels àmbits de poder per a corregir-lo. I per a entendre què és el que ha passat, jo crec que és important partir de la premissa que després de la transició en els anys 80 l'estat espanyol sí que va tindre limitacions en alguns àmbits com l'estat social o altres àmbits, però en matèria de llibertat sí que es va fer un gran esforç per equiparar-nos als països europeus del nostre entorn, a través de l'aplicació de la jurisprudència del Tribunal Europeu de Drets Humans, que va ser incorporada pel Tribunal Constitucional quan el Tribunal Constitucional provocava més respecte institucional del que ha tingut en els últims anys, on ha hagut un procés de degradació en tot el que estem parlant, del control per part del poder polític, de repartiments de quotes, que també han arribat d'una manera molt criticable al Tribunal Constitucional. El sistema de llibertats se basava en una forta protecció dels drets de manifestació, de la llibertat d'expressió, del dret a la informació, que tenen, diríem, elements comuns però també elements diferents. Pensem que, per exemple, el dret a la informació el que protegeix és la transmissió de fets, però de fets veraços. Mentir no està protegit constitucionalment. L'article 20 de la Constitució parla que protegeix el dret a la informació veraç. Per tant, en un context en què ja no sols són els periodistes els que tenen la titularitat del dret a la informació, avui qualsevol ciutadà pot informar de moltes coses i, de fet, moltes exclusives han arribat als mitjans de comunicació a través de difusions d'imatges, de fets que han presenciat ciutadans. Internet, les xarxes socials han revolucionat el dret a la informació. Però el que està protegit constitucionalment és la informació veraç. És més difícil dir que una opinió és veritat. L'opinió no és tan objectiva. Podem pensar que una opinió és més respectosa, més irrespectosa, més lògica, més acceptable, més lligada als drets fonamentals, però dir que una opinió és veritat o que és mentida ja és més subjectiu, podríem dir. I en aquest context cal veure el que s'està protegint. La llibertat d'expressió i el dret a la informació tenen uns àmbits de cobertura i arriben a la seva màxima expressió quan afecten a qüestions de rellevància pública, qüestions que afecten a les institucions públiques i quan afecten a càrrecs públics. Ahí té el seu màxim àmbit de protecció, com indica la jurisprudència europea del Tribunal Constitucional. També tenen límits. Com he comentat, el límit del dret a la informació és la veracitat, però què és la veracitat des d'una perspectiva constitucional?
El Tribunal Constitucional, en la línia del Tribunal Europeu, el que diu és que no és veracitat constitucional que tot el que es conte siga absolutament cert o que siga d'una veritat incontrovertible, sinó que serà suficient en que la informació que es conte, per poder estar protegida, complisca el requisit d'haver-se basat en fonts, de tenir una mínima aparència de verosimilitud i de no ser una mera difusió dolosa de mentides, de rumors falsos i d'infundis, d'alguna manera. Aquests són els límits del dret a la informació. Per tant, no estarà protegida la mentida manifesta i clara, però sí informacions que poden, després de dir-se, pot comprovar-se que no són absolutament certes, però que tenen una aparença de verosimilitud suficient. La llibertat d'expressió, com a límit, el que té és que, com a regla general, és que, el que vaig a dir ara és clau per tot el que diré a continuació, és que la llibertat d'expressió no únicament empara allò que pensa la majoria, allò que pensen amplis sectors de la societat, encara que no sigui majoria, allò que és políticament correcte, sinó també empara allò que pot molestar, irritar, incomodar o desagradar. Té un marge amplíssim, l'ha tingut sempre en el nostre país fins a fa pocs anys. No empara ni la incitació a l'atemptat terrorista, ni les amenaces, ni l'insult que és un atemptat directe en l'honor d'altres persones, però mentre no se superen aquests límits, la llibertat d'expressió pot ofendre i pot molestar especialment, mentre no implica, com deia, amenaçar, incitar a l'atemptat o vulnerar l'honor de manera dolosa d'altres persones. Aquests són els paràmetres, i ahir d'on partíem, i ara diré on estem arribant. Posaria alguns exemples que crec que poden ser interessants per a veure del que estem parlant i citaria algunes sentències que a mi em pareixen importants. Sentència del Tribunal Constitucional la sentència 2/2011, de 15 de gener, és el cas d'una associació de suport a presos d'Aragó que va fer tota una campanya de denúncia de maltractaments als presos dins de les presons per part de funcionaris de presons i càrrecs, en els quals denunciaven tortures, amenaces, represàlies, limitacions dels permisos de manera intimidatòria i tota una sèrie de conjunt de maltractament als presos. Aquestes històries arribaven als jutjats i van acabar sent arxivades perquè es va considerar que no n'hi havia una prova suficient i la direcció de la presó va portar als tribunals els activistes per calúmnies, van ser condenats en totes les instàncies fins que el tema va arribar al Tribunal Constitucional. I el Tribunal Constitucional va dir que aquestes denúncies complien el principi de veracitat constitucional i, per tant, va revocar totes les resolucions anteriors, que diu que no és obligatori demostrar tot el que se diu, sinó que és suficient que tinga una mínima verosimilitud sempre i quan no s'hagin plantejat mentides intencionades i doloses i que en aquest cas les denúncies venien avalades per manifestacions de presos, per informes mèdics i per altres elements de prova i, per tant, el fet que penalment no hagueren provocat condenes als funcionaris de la presó no vol dir que s'havia mentit dolosament, sinó que quedava colmat el principi de veracitat constitucional, sobretot perquè afectava qüestions de rellevància pública, d'interès públic, i afectava l'actuació dels càrrecs públics. I en aquests àmbits el dret a la informació i la llibertat d'expressió tenien que tindre la seva màxima plenitud. Això és el que diria el Tribunal Constitucional. Sentència d'un jutjat de primera instància, el 84 de Madrid, confirmada fa uns dies per l'Audiència Provincial de Madrid, de 7 d'abril de 2017. Cas Eduardo Inda contra Pablo Iglesias. Personajes invitados. OK Diario va publicar una informació en la que deia que Pablo Iglesias va cobrar $272.000 del govern de Venezuela a través d'un pagament en un banc offshore en un paradís fiscal en les Isles Granadinas. Iglesias va exercir una acció civil i els tribunals en les dues instàncies van tornar a considerar que la informació, encara que es va demostrar que no era certa finalment, complia el principi de veracitat constitucional, perquè deia que hi havia investigacions policials sobre el tema, que hi havia diversos mitjans de la televisió de Miami que havien publicat sobre la qüestió i que també concorrien elements perifèrics que consideraven que això podia ser veritat. La informació no recollia insults ni desqualificacions, sinó se dedicava a explicar les fonts en què es basava per a informar i una vegada més les qüestions eren d'interès general, d'interès públic i es tractava d'un càrrec públic, d'un partit polític implicat
i això vol dir que quan les informacions poden ser inexactes, la sanció correcta no és la sanció penal ni la sanció civil, sinó el dret de rèplica i el dret de rectificació, però estan emparades per el dret fonamental a la informació i, en el seu cas, per la llibertat d'expressió. Sentència del Tribunal Constitucional 204/2001 de 15 d'octubre, cas Ramon Mendoza contra José María García. Els més futboleros de la sala suposo que coneixeran els dos implicats, un periodista esportiu molt conegut de la ràdio i l'expresident del Real Madrid. En una sèrie de programes de ràdio, José María García, pel seu estil habitual, va dedicar tota una sèrie d'adjectius a Ramon Mendoza. I li va dir cantamañanas, ruin, tontito, hortera, chiquilicuatre de pelo blanco y conciencia negra, desvergonzado, tonto de baba, cara dura, vejete destartalado i altres apel·latius carinyosos d'aquest estil, no? José María García va ser condenat en primera, en segona instància i també pel Tribunal Suprem. El tema va arribar al Tribunal Constitucional. El Tribunal Constitucional va dir que el tema era de rellevància pública en l'àmbit esportiu, futbolístic, i les persones eren persones de notorietat pública, però la llibertat d'expressió té límits. I entre ells, com he comentat abans, que la Constitució no garanteix ningú dret a insultar i que, per tant, les expressions eren injurioses i necessàries per a la crítica que estava fent José María García, a la gestió, que també la feia, però afegia que aquestes desqualificacions personals eren innecessàries pel que estava dient José María García, eren insultants i entraven de ple en l'honor de la persona al·ludida, Ramon Mendoza, i que, per tant, la condena era necessària. És un cas de llibre dels límits de la llibertat d'expressió, que sí que té límits. No és que la llibertat d'expressió ho empare tot, sinó que cal fer el que diu el Tribunal Constitucional de l'efecte balanceig. Cal ponderar el que està en xoc i, en supostos com estos, prevaleix el dret a l'honor perquè no hi ha justificació per arribar a aquests extrems de la llibertat d'expressió. Per últim, un cas difícil. Sentència del Tribunal Constitucional 79/2014 de 28 de maig. Cas Esquerra Republicana de Catalunya contra Jiménez Los Santos. Hi hagueren uns fets que algú recordareu que l'aleshores dirigent d'Esquerra Republicana, Josep Lluís Carod Rovira, va fer una reunió en el sud de França amb dirigents d'ETA i es va publicar que suposadament s'havia pactat una tregua per a que ETA no atentara en Catalunya. Això va provocar un trasbalsament, certa commoció, perquè se deia que a canvi que ETA no atentara a Catalunya atentaria en altres parts de l'Estat. I amb el seu estil habitual, Jiménez Los Santos ha soltat tota una diatriba en la que deia que Esquerra Republicana de Catalunya era un partit violent i colpista, ple de pistolers sense arrepentir-se, de terroristes, d'assassins, tota una sèrie d'adjectius en aquest sentit. Jiménez Los Santos va ser absolt en primera instància, va ser condenat en segona instància, va ser absolt pel Tribunal Suprem, com veiem, ahir cada instància va en una direcció, la qual cosa que el cas és un cas difícil, i el Tribunal Constitucional en aquesta sentència va tornar a comentar que estem davant de persones públiques, d'un debat d'interès públic, en la qual cosa la llibertat d'expressió gaudeix ahir de la màxima protecció i té una posició preferent en l'ordenament jurídic per la seva importància en una societat democràtica i, per tant, ha de tindre una especial protecció. I considera que en aquest cas les crítiques són duríssimes, estan en la línia del que es pot dir, però al mateix temps no s'insulta a persones concretes i si se limita en casos dubtosos la llibertat d'expressió, això provoca el que la doctrina nord-americana anomena efecto desaliento, que la gent davant del dubte acabarà no plantejant crítiques en l'àmbit polític i a pesar de que les expressions són inadequades i són desafortunades, considera que davant del dubte ha de prevaldre la llibertat d'expressió. La sentència té un vot particular, discrepant, que considera que Jiménez Los Santos hauria de ser condenat. La meva impressió personal és que, com podeu imaginar, no compartisc en absolut el discurs del senyor Jiménez Los Santos ni el discurs habitual en molts altres casos, a part d'este, però crec que la sentència és encertada. Crec que fins i tot aquelles coses que es molesten, que desagraden, que poden semblar intolerables, en cas de dubte, una societat democràtica, seguit els estàndards del Tribunal Europeu de Drets Humans, té que acceptar-ho. El que molesta forma part també de la democràcia i, per tant, mentre no se supere clarament els límits que hem comentat,
ha de prevaldre la llibertat d'expressió i almenys fins ahir estàvem no fa tant. Els principis, les concepcions de les que partíem eren les concepcions del millor liberalisme del segle XIX, el liberalisme de John Stuart Mill, que considerava que, encara que considerem que qualsevol idea és un disbarat, és desertada, és una barbaritat, hem d'acceptar que existisca sempre quan es superen els límits que comentava, per dues raons. La primera és que com ningú és infal·lible, no podem imposar el nostre punt de vista als altres i tots els punts de vista tenen el mateix dret a expressar-se. Però Mill afegeix alguna cosa més que em sembla encara més important. Afegeix que, encara que creguem que de veritat estem convençuts que som infal·libles o que acertem per complet, estem tan convençuts de la nostra opinió que pensem que les altres no tenien que plantejar-se en el debat públic, això és un error, perquè les idees bones han de passar el filtre de les males. Les idees bones es posen a prova amb les altres idees encara que estiguen equivocades. I és el debat lliure de totes, sense repressió, sense castigs, a no ser que estiguen justificats, és el debat lliure de les idees el que deixa en el bon lloc les bones i el que deixa arraconades a les pitjors. Que quan n'hi hagi idees molestes, desagradables, equivocades o inclús estúpides, és el debat lliure el que posa cada cosa en el seu lloc. Què ha passat per a que plantejaments liberals, diríem, del segle XIX, que estaven instal·lats en el nostre país i que està molt assentat en els països europeus del nostre entorn, estem retrocedint? La meva impressió és que el punt d'inflexió va ser la crisi econòmica. La crisi provocà desigualtats enormes, provocà situacions duríssimes a la nostra societat, desallotjament de desenes de milers de persones de les seves cases, recordeu, moltíssima gent que no podia arribar a final de mes, bolses de pobresa, desigualtats realment duríssimes, i això provocava una reacció ciutadana també de molta intensitat. Recordem totes les derivades del 15M, les plataformes com Stop Desaucis, contra els desnonaments, contra els desaucis, les marees, la marea de l'educació, la marea de la sanitat, moviments com allò del 25S, Rodea al Congreso, i sistemàticament els tribunals varen considerar que tot allò estava emparat per la llibertat d'expressió i pel dret de manifestació. Per a provocar moltes crítiques per part del govern, que de vegades tenien que sofrir escatxes pacífics que no els agradaven, però els tribunals consideraven que això no era delicte ni falta ni res, que estava emparat per la llibertat d'expressió. El govern, en lloc de voler convèncer, sobretot en aquells anys més durs, en 2012-2013 de la crisi, en lloc de convèncer a la gent de la bondat de la seva gestió, suposada o no, el que va fer és optar per criminalitzar la disconformitat. I ho va fer a través d'una sèrie de normes, la llei de seguretat ciutadana per un costat, i diverses reformes del Codi Penal que varen passar més desapercebudes però que estan tenint ara efectes realment inquietats. La llei de seguretat ciutadana no és una llei de seguretat ciutadana, és una llei per protegir el govern contra la protesta ciutadana, que és algo molt diferent. No està dissenyada perquè la gent visca més tranquil·la en sa casa i no tingui problemes, sinó que quasi tot l'articulat està molt dirigit i molt pensat per a castigar tota una sèrie de protestes que a qui incomoda més és a qualsevol govern. És una llei que parteix de la concepció que aquell que protesta és l'enemic, d'alguna manera. I damunt converteix el govern en jutge i part, perquè porta uns processos sancionadors que en lloc d'anar a uns processos amb garanties que tenim als tribunals, que com he comentat abans, consideraven que les conductes que el govern creia que se devien castigar estaven emparades per les llibertats, en aquest cas és el govern el que decideix, d'alguna manera, sobre conductes que són crítiques contra la seva gestió. I el que és pitjor és que parteix d'unes concepcions que en bona part són concepcions del règim anterior. Serà relacionada amb allò de la llei de vagos y maleantes, i és veritat, per algunes concepcions sobre perillositat, però la meva impressió és que, sobretot, té connexions molt clares amb la llei d'ordre públic del franquisme de 1959, on diu que, a banda dels càstigs penals, imposa una sèrie de sancions administratives, com són aquestes, de multes altíssimes també, que tenien que ser imposades pels governadors civils, en la línia dels delegats del govern d'ara. I és claríssima quan el seu article 2 diu que castigarà aquesta llei a totes aquelles conductes que atenten contra la unitat
política nacional, social y espiritual de España. Això és el que diu la llei. D'alguna manera és com una visió de règim, no? Una visió de règim que no pot entendre, perquè no era aquell un govern democràtic, una dictadura, que la societat és plural i que per tant pot mostrar disconformitats. Per tant, qualsevol disconformitat contra el règim és castigada. La llei de seguretat ciutadana parteix d'aquestes concepcions i per això criminalitza moltíssimes formes de dissidència. Pensem, per exemple, en el tema de les gravacions, que com una de les coses que més havien posat en qüestió la repressió contra les protestes eren les imatges que se difonien d'actuacions policials i d'actuacions de l'ordre públic, planteja de manera ambigua que la policia pugui requisar materials de gravació en gravacions d'actuacions policials en l'àmbit públic a través d'una regulació intencionadament ambigua. Pensem, per exemple, en que la desobediència lleu era una falta que resolim els jutges en uns criteris que per entendre's eren unes condenes, jo per exemple, con la majoria dels companys, poden ser d'una multa entre 100 o 200 euros aquell que desobeïa a un agent de l'autoritat, de manera més o menys proporcionada. En la nova llei ja no som els jutges els que decidim això, és un òrgan vinculat al govern, les delegacions del govern, i les multes poden arribar a 30.000 euros. Clar, això provoca allò també del defecto de desaliento. Si el convoca a una manifestació i sap que pot dir qualsevol imprevist, l'acusen de desobeir un policia i li van arrear 30.000 euros, probablement se pensarà una mica si torna a una manifestació i més si sap que altres li han imposat aquestes sancions. La llei posa tota la carn d'enlaçador amb l'ús de manifestacions pacífiques, perquè això que es diu que és contra els violentos és fals. Contra els violentos el que s'aplica és el Codi Penal i el tipus penal de desordres públics. La llei de seguretat ciutadana és contra manifestacions no autoritzades perquè no s'autoritzen davant dels organismes públics, del Congrés, del Senat, de les seus de les comunitats autònomes, i també imposa sancions d'una gran entitat. I una vegada tornem a les concepcions del règim anterior. Les concepcions de que protestar és roïn, opinar, criticar és roïn. Això són concepcions pròpies d'una dictadura. En una democràcia, quan més critica i opina la gent, siga com siga, en el sentit que siga, des de la dreta, des de l'esquerra, des del centre, quan més vida tinga una democràcia, més opinions s'expressen, sempre serà millor per a la democràcia. Per tant, com diuen els organismes internacionals, el fet que tinguem uns mitjans tecnològics que abans no teníem i que es puguen convocar manifestacions espontànies d'un dia per altre, unes hores, les institucions el que tenen que fer és garantir el dret de manifestació i no castigar-lo pel fet que no estiguin autoritzades. Les manifestacions no s'autoritzen, només que tenen que comunicar-se per a garantir el dret de manifestació. No per a reprimir-lo, sinó per a garantir, per tallar el trànsit, per a buscar un itinerari. El que no pot ser és que, perquè una manifestació no estiga comunicada, en lloc d'aprofitar els mitjans tecnològics per a millorar la nostra democràcia i que la gent després de les seves opinions, el que se fa és posar càstigs d'una certa duresa econòmica, com comentava, i des d'unes concepcions que me semblen inacceptables, d'ús de l'espai públic, de les vies públiques. Pensem que, així no sé quan és la festa major en Vila-real. Sí, el 10 de maig. El 10 de maig. Pues segur que en el poble Cullera, la festa major, pues la gent en plena eufòria ocupa els carrers, igual que quan el València o el Vila-real guanyen un campionat important, pues la gent ocupa el carrer. A ningú se li ocorria que la policia castigara la gent per ocupar el carrer. Pues crec que és més important expressar, exercir un dret fonamental que no estar de jolgorio perquè un equip guanya un partit de futbol o perquè és la festa major. A mi m'agrada molt deixar al carrer de festa, jo soc del València, soc soci, i isc al carrer, però tinc clar que he d'estar més protegit com a ciutadà quan expressa un dret fonamental que no quan el València guanya un partit. Me pareix que això és molt més important. Pues a ningú se li ocorria castigar aquestes ocupacions de via pública, la policia local talla el trànsit, ordena per a que no es passa massa caos, el mateix passa quan la gent té dret a expressar les seves opinions. A partir d'ahí anem a què és el que ha passat ja en l'àmbit penal, que és un àmbit encara més dur que el de les sancions econòmiques. Especialment dur en reformes del Codi Penal com els delictes vinculats a la justificació del terrorisme i als anomenats delictes d'odi. Clar, justificació del terrorisme és un tipus penal que ja existia, el que passa que s'ha reformat per a fer-lo més ambigu per un costat i per augmentar les seues penes. Tots sabíem el que era la justificació del terrorisme. Per posar un cas clar, aquell que posa un vídeo en YouTube d'atemptats d'ETA i anima a que seguisquen cometent atemptats.
Això genera una atmosfera, un context que facilita el fenomen terrorista. Si potencialment això té una capacitat suficient. La policia del terrorisme de tota la vida, que coneixíem. Clar, ara resulta que tenim casos que no tenen res que veure en això, per culpa de determinades interpretacions judicials que aprofiten la reforma penal en combinació amb decisions restrictives dels drets que no són uniformes, hi ha discrepàncies en la jurisprudència, però que està passant això. I tenim uns titiriteros, titellaires, que per primera vegada en la història de la democràcia, per fer una funció de titelles, on simplement apareix de manera satírica un cartell Gora Al-Qaeda, acaben en presó provisional, una cosa sense precedents. Tenim que típic oi podien contar xistes de Carrero Blanco en la primera cadena en els anys 80 i que avui, per contar el mateix xiste, tindre una condena de presó. I tenim tota una sèrie de cantants, de rapers, d'artistes, de còmics, que per qualsevol lletra que faci alguna al·lusió de tipus dur, exagerada, hiperbòlica contra el sistema, que puga tindre alguna referència que nomena el terrorisme o nomena algun possible atemptat, immediatament, encara que això no tinga la més mínima capacitat potencial d'alentar el fenomen terrorista, immediatament la reacció és imposar condenes de presó per a aquestes situacions. El rap, per exemple, com tots sabem, i està en el diccionari de la RAE per a que vulgui mirar-lo, és un tipus de música provocativa que busca cridar l'atenció, és una música antisistema, exagerada, moltes vegades hiperbòlica, que forma part de la seva pròpia categoria musical, per entendre'ns. Però dins de la pròpia cançó, igual que dins de la pròpia obra de teatre, igual que dins del propi xiste, tot és una metàfora, és com una obra de ficció. No és real el que se diu, necessàriament. Posaria un exemple. Si un raper diu que hi ha que posar una bomba nuclear a un polític, és evident que si ni Iran ni Corea del Nord tenen la bomba atòmica, un rapero de Mallorca tampoc té la bomba nuclear, estic segur. Faig apostes en qui vulgui. Segur que el rapero no té la bomba atòmica, segur. Podem estar tranquils, no n'hi ha perill de que això atenta ningú a posar la bomba nuclear al polític. Ens poden agradar més o menys determinades lletres de les cançons. A mi algunes d'aquestes no m'agraden en absolut. Però, com he dit abans, la llibertat d'expressió també empara el que no ens agrada, el que ens molesta, el que ens irrita, a no ser que incloga incitacions reals al terrorisme, però tenen que ser reals, tenen que ser de veritat, no pot ser això. Això realment no genera una atmosfera que pugui assustar a ningú, ni és una amenaça real tampoc que pugui realment intimidar a ningú, perquè no està plantejat d'aquesta manera, està plantejat com un tipus de discurs antisistema, exagerat, desaforat, però no és el mateix. Si el rapero veu al polític per carrer i treu una pistola i li diu que o se calla o el matarà un dia, això és una amenaça verdadera. Si el rapero va en els temps més durs d'ETA, va a un míting i diu ETA, Matalós, Gora, el que siga, davant d'una concurrència de moltíssima gent, amb una potencialitat de que es pugui matar algú, això és justificació i enaltiment del terrorisme. Les cançons de tots aquests rapers, com ha dit algun poc article a l'Audiència Nacional, és mera provocació, algú dia que infantil o purament ingènua, sense recorregut, i el que no pot ser és que arribem a aquests extrems que qualsevol discurs antisistema tinga que ser castigats en penes de presó. Total, que arribem a paradoxes realment inquietants. Pensem que quan ETA cometia atemptats en els anys més durs d'ETA, arribàvem a l'Audiència Nacional 3 o 4 casos a l'any de justificació del terrorisme. Ara que ETA ja fa molts anys que no mata, arriben 30 o 40 casos a l'any d'aquest tipus, de raperos, tuiteros, titiriteros, que abans arribaven casos que eren casos autèntics, ara arriben coses sense cap rellevància penal. L'Audiència Nacional és un tribunal especial que té molts mitjans, que té en exclusiva la competència per als temes de terrorisme. La tercera part del terrorisme que avui arriba a l'Audiència Nacional, la tercera, són tuits, retuits, cançons i xistes. La tercera part del terrorisme que jutja avui el tribunal especial que persegueix a les bandes jihadistes i tot tipus de delictes. Car la situació és realment perillosa. Si per contar un xiste de Carrero Blanco te pot caure una pena de presó, si per fer una funció de titelles te pot caure una pena de presó, si per determinades cançons te pot caure una pena de presó, és que hem retrocedit als anys 80. On totes aquestes coses passaven, se cataven cançons antisistema, se feien funcions
crítiques contra l'establishment, se contaven xistes de Carrero Blanco i no passava res. És a dir, estàvem en aquests àmbits que deia de llibertat d'expressió, on el que molestava, lo incòmode, lo irritant, això era acceptat per el conjunt de la societat i les institucions no incidien. El mateix passa amb els delictes d'odi. Les anomenades delictes d'odi, molt de moda últimament, i que estan anant a una pendent que me sembla realment perillosa. Clar, ara pareix que ja no es puc odiar a ningú, ja si odies a algú pots acabar la presó per odiar-lo. Però la realitat és que l'article regulat en l'article 562 del Codi Penal diu una altra cosa, no parla d'odiar. El que se castiga ahí, d'acord amb diverses directives europees, és incitar a l'odi, a la violència, a la discriminació o a l'hostilitat contra determinades persones per estar en determinats grups o contra els mateixos grups per raons racials, l'origen és l'antisemitisme, l'origen del delicte és este, per raons racials, d'orientació sexual, de discapacitat, per pertànyer a determinats col·lectius que històricament han estat col·lectius atacats. I el que protegeix és no generar aquesta atmosfera que comentava antes de possible comissió de delictes, el progromo, la incitació directa a que es pugui atacar a gais, a persones discapacitades, a jueus, a musulmans, etc. Pel fet de ser-ho. Això és el que protegeix el que es diu el delicte d'odi. Però odiar no és delicte, ho pot odiar a qui li doni la gana. Mentre no incite amb una capacitat potencial de generar una atmosfera de persecució, això no està castigat penalment. Què és el que ha passat? Que la reforma que es va fer, a partir del 2012-2013 es van fer una sèrie de reformes que desembocaren en 2015 en una nova regulació del Codi Penal, és lo suficientment ambigua i té penes de fins a 4 anys de presó per a moltes coses que s'estan utilitzant per evitar crítiques al sistema. I ja hem vist que el Tribunal Constitucional, per exemple, va dir que cremar fotos del rei era un delicte d'odi. Que jo sàpiga, el rei no és un col·lectiu marginat històricament, ni vulnerable, ni res així. Per això el Tribunal Europeu de Drets Humans va deixar sense efecte el que va dir el Tribunal Constitucional, va recordar el que diuen les directives europees. Es pot agradar més o menys que se cremen fotos del rei. I cada un pot tindre la seva forma de pensar. Però jo crec que és clar, com diu el Tribunal Europeu, que és una mostra de llibertat d'expressió i repetís, ja ho ha dit al principi de la conferència, que van a repetir diverses vegades, que la llibertat d'expressió també empara allò que no ens agrada, allò que ens molesta. Mentre no incita al terrorisme, de veritat, jo crec que cremar una foto del rei no és una incitació efectiva ni potencial al terrorisme, o mentre no s'amenaça, o mentre no superen les barres, és una forma de llibertat d'expressió. Però és que ara el delicte d'odi s'està utilitzant fins i tot per a iniciar actuacions judicials per crítiques a la pròpia policia. Que jo sàpiga, tampoc és un col·lectiu marginat, tampoc són pobrets que històricament han estat arraconats, i ja s'està aplicant en crítiques a la policia en el cas del conflicte català, i l'últim ja me sembla especialment perillós. Va fer una campanya criticant en Pamplona una actuació policial l'any 78 en la transició, on hi hagueren diversos ferits i es va matar una persona per part de la policia. Doncs aquestes crítiques a la policia s'han incoat diligències judicials per delicte d'odi contra la policia. Diuen que això genera un odi contra la policia. Repetís, el perillós que és utilitzar el delicte d'odi davant de crítiques a les institucions. Perquè és evident que qualsevol crítica al govern, al rei, a la policia, a qualsevol institució, pot ser tan dura que pot ser un delicte d'odi. Segur que el que critica pot odiar perfectament i té dret a odiar si vol odiar a la policia, al rei o a qui li doni la gana. Però el que se castiga són altres coses, són la incitació a l'atemptat, són la incitació a la violència, però no una crítica a una actuació policial. Això no és odi, però ja estem començant a tindre moltes actuacions d'aquest tipus, com també actuacions per alegrar-se quan es mor un torero, quan es mor un artista. Les estupideses no poden ser regulades pel dret penal. Repetís que odiar no és delicte, el que és delicte són determinades incitacions i el risc que tenim ja és que això està impregnant tot. Primer, això ve de sectors conservadors, des del govern anterior, però s'està contagiat també als sectors progressistes i qualsevol cosa que no ens agrada, que ens molesta, delicte d'odi i condena. El autobús de hazte oír. Pues eso s'han dit, los niños tienen pene, las chicas tienen vulva, això és l'odi a les persones diferents. Immediatament, peticions de condenes, del que sigui, tornem a lo mateix. Mentre no hi hagi incitacions verdaderes a la violència o a la discriminació amb capacitat potencial, la llibertat d'expressió té que incloure allò que no ens agrada,
allò de lo que podem discrepar. El bisbe que defensa o que està d'acord en que se discrimina els homosexuals, me sembla lamentable, me sembla que això és impropi en una societat democràtica que passi, però ho hem d'acceptar com una mostra de la diferència, encara que puguen no agradar-nos. Per exemple, el tema de l'autobús, la millor resposta en la línia del que dia Stuart Mill del debat obert, que és el que acaba posant cada cosa al seu lloc, van ser les burles als autobusos, en Twitter, en Facebook, que es deixaren en ridícul i en evidència. Aquesta és la millor resposta democràtica. Utilitzar el dret penal de manera desaforada és molt perillós, perquè avui demanem que s'aplica a uns, però demà l'Estat molt aplicarà a nosaltres, com ja estem veient en molts àmbits. I acaba ja amb unes reflexions. Volia parlar també de restriccions, però segurament el col·loqui pot eixir el tema, en l'àmbit de les ofenses als sentiments religiosos, en l'àmbit de les persones públiques. El retrocés està anant en tots els àmbits. Pensem el que ha passat amb Willy Toledo, una vegada més, sense cap incitació a la violència, sense cap amenaça, simplement per una mera opinió, que ens pot agradar o no ens pot agradar, per una mera crítica a una situació concreta en l'àmbit religiós, que en aquests moments està imputat per un delicte, ja estem començant a tindre condenes que no havíem tingut mai. Hi ha una combinació que jo crec que és perillosíssima d'un poder polític que dicta normes repressives i una societat que està entrant en l'espiral d'un discurs de reacció amb la bandera del dret a enfadar-se. Cada volta n'hi ha més gent que es creu en dret a molestar-se. En dret a que el que me molesta té que ser condenat. Tot allò que vos molesta té que ser condenat. És una combinació perillosa. Un poder polític que vol utilitzar això i una societat cada vegada més propícia a deixar-se arrossegar per un pretès dret a molestar-se. Un dret a molestar-se que està posant-se per davant de la llibertat d'expressió, que és una llibertat bàsica en una societat democràtica. De qualsevol cosa que ens molesta, en seguida la reacció és a demanar que se condeni al que ens ha molestat. Quan precisament la democràcia implica acceptar allò que no ens agrada sempre i quan no superen determinats límits. Ja tenim desenes de persones que han estat condenades per qüestions dedicades simplement a parlar, a la paraula. No han pegat a ningú, no han comès cap atemptat, no han utilitzat mecanismes violents, simplement per parlar. Desenes de persones, cantants, artistes. En les dades que tenim als jutjats, d'ací 2 o 3 anys, ja us anticipe que anem a tindre ja centenars de persones. Centenars de persones en la legislació que tenim. Allò provoca el que comentava de l'efecte desaliento. Pensem que no és el que alguns diuen, no, es passa 4 antisistemes, a mi no me passarà. Jo ja començo a veure en les xarxes socials reaccions de gent, no m'atrevisc a dir el que pense per si me tanquen. En el moment en què s'incrementen les condenes i els ingressos en presó, la gent se va contindre més. I això ja no afecta a centenars de persones, afecta a milions de persones que veuen limitades les seves llibertats. I per tant estem en una situació perillosa en la qual s'hauria de reaccionar per a donar la volta a una legislació que és perillosament repressiva. En última instància, ja acabant, me suma al que va dir Robert Jackson, un dels magistrats més prestigiosos de la Cort Suprema dels Estats Units, quan dia que el preu que tenim que pagar per la llibertat d'expressió és tindre que suportar de vegades una gran quantitat de porqueria. Efectivament, de vegades la llibertat d'expressió comporta això, tindre que acceptar coses que no ens agraden, però és que és molt important una societat democràtica. Per tant, més val acceptar-la perquè la imposició de vies repressives al final acaba erosionant la pròpia llibertat. La llibertat d'expressió implica soroll, escandalera, caos, folló, discussions, acusacions dures, barbaritats de vegades, estupideses altres. Però la deliberació pública és el medi ambient de la democràcia. L'alternativa a aquest soroll, a aquest caos de vegades de la democràcia, d'aixòs debats que a vegades no sempre són ordenats, d'aquestes expressions que no ens agraden, l'alternativa sempre serà el silenci de les dictadures. I jo crec que més val que acceptem aquest soroll i que millorem per a la nostra democràcia. Moltes gràcies per la vostra atenció. De com s'expliquen coses en molt de nivell tècnic, per la gent de dret que esteu per ací, que dic que ja heu vist una prova més de com s'expliquen les coses sense renunciar a un nivell tècnic alt, ho dic per a la gent de dret que estigueu en la sala, i al mateix temps fer-ho d'una manera
molt clara i entenible i tractant temes d'un interès indubtable. Jo vos anime a que aprofiteu que el tenim així ara per a preguntar-li d'aquestes coses i d'altres. Per allà està Vicent Palmer, que volia parlar. Hola. Sí, començant pel final, clar, com anava a fer només unes poques pinzellades perquè el tema de la conferència és un altre, no he entrat en profunditat en el tema, però el que defensem les associacions judicials, el que expliquem en el llibre, és que el que crec que hauríem de fer és ajustar-nos als estàndards europeus. El Consell d'Europa el que plantegen les seves directrius és que la cúpula judicial ha de ser triada a través d'un sistema mixte en el qual almenys la meitat han de ser nomenats pels jutges en elecció democràtica interna i l'altra meitat pel Parlament. Això és el que existeix en tots els països que tenen Consell de la Judicatura, excepte en l'estat espanyol. Som una excepció en Europa. Que no ens pot sorprendre que passi el que està passant, clar, no ens pot sorprendre el que està passant, perquè el problema és que si els polítics reparteixen tota la cúpula judicial, a partir d'ahí se trenca l'aparença de separació de poders, l'aparença d'imparcialitat, i són possibles tot tipus d'interferències. No n'hi ha cap poder, com deia Ferrajoli, qualsevol poder que no estigui sotmès a límits és un poder salvatge, que acaba arrasant en tot, de les dictadures totalitàries, de les monarquies absolutes d'altres temps, perquè com pot fer absolutament el que vol, arrasen el que se li posa per davant. En això es basa la separació de poders, precisament. El poder polític, encara que sigui democràtic, no pot ser bo si no té límits, perquè pot fer absolutament el que vulgui. I el poder judicial exactament igual. Un poder judicial que no tinga límits tendirà també a l'abús i a la barbaritat, probablement. Els sistemes de separació de poders el que busquen són espais d'equilibris mutus, de frens, de contrapesos, per a que hi hagi mecanismes de vigilància institucional. I així és com funcionen els països europeus. Una part és el Parlament i altra part els jutges. Això permet, en un cas com en este del senyor Marchena, el president que ha renunciat després de que eixira el WhatsApp, tot s'ha de dir, perquè ara queda com un gran exemple de dignitat, però quan va ser nomenat fa 10 dies no digué que no volia. Només va dir que no volia quan ha esclatat tot el tema este. Pues en aquests països el que passa és que és aquest organisme el que han de buscar espais de consens per a que no hi hagi aquests repartiments de quotes entre els polítics. S'han de buscar aquests espais de responsabilitat institucional, per entendre's. En el sistema actual no se necessita ninguna responsabilitat institucional perquè directament els partits poden pactar absolutament tot. Què és el que passa quan un partit té majoria absoluta? És com quan... Aquest és el sistema que aclareix també que estava en la Constitució. Quan s'aprova la Constitució, tot allò ja feia anys que ho dia el Consell d'Europa i que existia en Itàlia, en França, en Alemanya, en tots els països europeus que tenen Consell de la Judicatura. El sistema de la Constitució era aquest. El que passa és que en els anys 80 el govern del PSOE, de Felipe González, no se fiava de la judicatura, segurament amb alguna raó també, perquè tenia moltes connexions amb el franquisme, la judicatura dels principis dels anys 80, i va considerar que en lloc de fer una depuració, que igual no sé si és el que es tenia que haver fet, veure quins jutges estaven per a participar d'una societat democràtica i quins no, el que es va voler és controlar des de dalt la judicatura. Però amb els anys va ser pitjor el remei que la malaltia, perquè al final el que va passar és que la judicatura d'avui, jo francament pense que no és la mateixa que en el franquisme, però el control polític és tan exagerat que la percepció ciutadana és que la separació de poders, sobretot per dalt, doncs realment és quasi una il·lusió, no? Moltes vegades. Moltes vegades l'aparença de percebut, almenys, uns magistrats del Tribunal Suprem que han entrat a través d'un Consell General del Poder Judicial, que és una corretja transmissió dels polítics, i sense criteris objectius de mèrit i capacitat, doncs clar, és difícil pensar que això sigui una bona solució. La solució que plantegem és aquesta. Jo crec que hi ha un error de base, que és pensar que la ideologia dels jutges ahir té una rellevància especial. És veritat que els jutges espanyols són majoritàriament conservadors, però per això també passa en els altres països europeus. No penseu que són especialment progressistes a França, a Alemanya o a Itàlia. I allò funciona, millor que sí. Perquè el problema no és d'ideologia, sinó de parcialitat, que són dos conceptes diferents, i ho explique. Jo he estat destinat en molts partits judicials, entre ells a Vinaròs, així a Castelló, no massa lluny,
he estat en Dénia, he estat en Massamagrell, he estat en Barcelona, i sempre he sabut més o menys els partits polítics que votaven els meus companys, que majoritàriament són conservadors. Mai he vist, de veritat, podeu creure's, si no fos així no us ho diria, podeu creure's que mai he vist mai, ni estic segur que veuré, que un jutge deixa de perseguir a un alcalde corrupte per ser del partit al que ha votat el jutge. Això seria absurd, és que seria ridícul, perquè l'ha de protegir, perquè l'ha votat, sap de què? El jutge sap que la seva obligació és aplicar l'ordenament jurídic i si no li deu cap favor a l'alcalde, no té per què, cal que hagi votat aquest partit, no té per què protegir-lo. De cap manera, això no passa. De fet, si avui tenim prop de 2.000 imputats per corrupció, és perquè n'hi ha centenars de jutges i de jutgesses que en molts pocs mitjans estan perseguint i la majoria són conservadors. I si avui la judicatura de base ha aconseguit resolucions molt importants a favor dels consumidors en l'àmbit bancari i ha portat molts temes a Europa, jutges progressistes però també molts conservadors, és perquè el problema no és ideològic. El problema és d'allò del que toma a dar-se obligar. I el problema és això, el problema és que quan uns partits posen en el Tribunal Constitucional, en el Tribunal Suprem, en altres tribunals, a determinats càrrecs, no poden saber si hi ha hagut algun tipus de pacte, perquè el sistema no està dissenyat per aportar els millors, sinó els que volen els partits polítics. I aquest és el problema, és un problema de parcialitat, de que hi ha proximitats als partits quan són nomenats. Si el sistema fos diferent i aquesta meitat de la cúpula judicial no està triada pels partits polítics, si no hi ha mecanismes de contrapès, això funcionaria d'altra manera. Això és el que es fa als països europeus. Jo no descarte que es puguen apostar per altres sistemes. Podria ser per elecció popular, per exemple. Jo crec que no me tancaria necessàriament. Se podien elegir els jutges que estan ahí per la societat i no pels mateixos jutges, però sí que vos dic que això en Europa funciona i és el sistema que estava a la Constitució. El que passa que no era taxatiu i claríssim i en el seu moment se va modificar per les raons que vos he dit. Per tant, l'aposta seria tornar ahí. Ara el senyor Casado, després del WhatsApp, ara diu que cal tornar ahí. Vull recordar que en l'any 2011 el Partit Popular en el seu programa electoral portava en lletres majúscules que anaven a anar a aquest sistema. El sistema mixte, de meitat jutges, meitat polítics, en majúscules. Si guanyaven les eleccions, no se les guanyaren, tenien majoria absoluta. I els 3 anys digueren que d'això res. Gallardón va dir que no, que s'ho havia pensat millor. I va fer el sistema més polititzat i més manipulat pels polítics que havia existit en la història. I clar, quan tingueren majoria absoluta no ho feren i ara després del WhatsApp diuen que en l'oposició que van a fer-ho. És el problema que tenim en les forces polítiques que no han apostat de manera seriosa i rigorosa per la separació de poders. El tema del franquisme jo crec que es porta a les qüestions que he comentat en la meva intervenció. A mi me sembla una senda perillosa, perquè castigar penalment o administrativament les mostres de simpatia amb el franquisme permetrà que en el futur, des de governs de signe diferent, se puguen castigar el tipus de mostres de simpatia. El dret penal o el dret sancionador només té que castigar allò que realment suposa una amenaça real, una incitació al terrorisme, una utilització de la violència o vulnerar determinats àmbits. Crec que soc poc sospitós de simpatia amb el franquisme, he passat gran part de la meva vida reclamant la protecció de les víctimes de la dictadura, reclamant que Franco isca del Valle de los Caídos, reclamant fins i tot la persecució penal dels càrrecs de la dictadura. Quan Garzón va iniciar aquella investigació van ser molt pocs, en el dit d'una mà estaven els jutges que van recolzar aquella investigació penal, i m'he passat bona part de la meva vida parlant amb víctimes del franquisme, fins i tot a republicans supervivents del camp nazi de Mauthausen. Però això no vol dir que tinguem que trencar el nostre sistema de llibertats. A mi me sembla molt perillós. Jo crec que si se va a algun tipus de regulació legal d'aquest tipus, hauria de ser en l'àmbit dels delictes d'odi, en supostos d'incitació real a l'agressió contra les víctimes del franquisme. Si n'hi ha grups d'extrema dreta que provoquen algun tipus d'incitació a l'agressió, jo crec que això pot justificar un delicte d'odi que no és odiar, sinó incitar a la violència contra les víctimes, contra els familiars, contra aquells que plantegen mesures de reparació. Però castigar simplement aquells que defensen que Franco va ser un angelet, una germaneta de la caritat, jo penso que això forma part de la llibertat d'expressió. I és el debat obert el que té que deixar en la irrellevància o en l'àmbit del ridícul els que defensen la dictadura de Franco.
Però silenciar això a mi em sembla molt perillós per a les llibertats. Qüestió diferent és la Fundació Francisco Franco, això sí em sembla una qüestió molt diferent. Perquè, clar, tenim una llei de fundacions que diuen tota claretat que les fundacions són entitats d'interès públic que tenen una sèrie de finalitats que marca la llei, de difusió de la ciència, de la cultura, de l'educació, de l'esport, dels drets humans, i ja me direu quina utilitat pública té una fundació que exalta una dictadura. Això no pot existir, jo crec que aquesta fundació s'ha d'il·legalitzar perquè no compleix els requisits i al mateix temps se beneficia de beneficis tributaris i se beneficia de subvencions, com l'ha tingut, de diversos governs, i això és una qüestió diferent. Però crec que la mera opinió favorable a la dictadura de Franco no s'ha de castigar penalment. Me pareix que això forma part de la llibertat d'expressió. Sé que això n'hi ha molta gent que odia la dictadura tant com la puga rebutjar jo, que pot no estar d'acord, però invite a reflexionar el que n'hi ha darrere d'aquestes situacions. Pensem que en la mesura en la que condenem penalment allò que no ens agrada, generarem i reforçarem un clima de repressió de les llibertats com el que tenim. Castigar aquestes coses no va ajudar a anar endarrere en les reformes que s'han fet per a restringir les nostres llibertats i realment no li veig una rellevància especial a que aquells que diuen que Franco va ser el millor règim que ha tingut la història d'Espanya, que això no se castiga penalment. Que volen dir-ho? Doncs que ho diguen, no passa res. Jo crec que la majoria de la societat té molt clar que això és mentira. Crec que la nostra democràcia ha avançat suficientment per a entendre el que va ser la dictadura de Franco i que hi hagi quatre nostàlgics del franquisme a mi no me preocupa. Me preocupa més que les institucions democràtiques mantinguen en les fosses comunes a desenes de milers de demòcrates que van defensar l'ordre. Això sí que és preocupant. Però que quatre nostàlgics diguen el que diguen, crec que això al nostre sistema de llibertat sí que se pot permetre. L'altre és molt més perillós. Bueno, doncs, són les últimes paraules, acabaríem això. Sí, bueno. Sí, doncs també començant pel final. Per què n'hi ha condenes? Doncs perquè la llei és lo suficientment ambigua per a fer aquestes interpretacions. La llei parla d'enaltir el terrorisme. Això què vol dir? Contar un xiste al carrer Blanco s'enaltir el terrorisme. Doncs n'hi ha jutges que poden interpretar que sí. Per tant, com més taxativa i clara siga la norma de quin és el verb jurídic i quan se pot produir el delicte, això no se produiria. Com la norma no és clara, en funció del criteri del jutge, l'Audiència Nacional i el Tribunal Suprem estan dictant sentències contradictòries. N'hi ha sales que apliquen la jurisprudència que condia del Tribunal Europeu de Drets Humans que diu que té que hi haure una mínima perillositat de la conducta o potencialitat i altres que no. El tema dels xistes de Carrero Blanco n'hi ha jutges que han condenat i jutges que han absolt. Aquest és el problema. Per evitar això, efectivament, caldria anar a modificacions legals. En el tema de Catalunya, la meva impressió és que n'hi ha un debat obert en el nostre país i també en altres països europeus sobre si els fets del procés encaixen en el delicte de rebel·lió. La meva impressió és que la rebel·lió exigeix dues coses, un alçament, un aixecament i que siga violent. Un aixecament no es fa càmera lenta durant 3 o 4 anys. Un aixecament, sabem el que és el colp de Tejero, el 18 de juliol del 36, és un moviment ràpid per a prendre el poder, o en aquest cas seria per a proclamar la independència, i damunt ha de ser violent. La sistemàtica del capítol de la rebel·lió es parla clarament d'una insurrecció armada, o si no és armada, amb unes conseqüències equivalents. El Tribunal Suprem, el magistrat Pablo Llarena, a qui conec bé perquè va ser professor meu a l'Escola Judicial, fa una interpretació que a mi no me convenç, no? Considera que no és precís que s'utilitzi la violència, perquè en el 23F pròpiament no es va matar a ningú ni es va agredir a ningú pròpiament. Però clar, no és el mateix, perquè encara que la violència no s'utilitza, és suficient la seva força intimidatòria per a imposar-se. I és evident que ocupar el Congrés i treure els tancs al carrer té una força potencial, i secretari diputat té una força potencial per a imposar l'objectiu, que en aquest cas era aquest. És o l'ús directe de la violència o la intimidació a usar-la. En el cas del conflicte català, jo no veig que hagi existit aquesta violència potencialment suficient per a aconseguir l'objectiu, que és aconseguir la independència. Els fets han estat fets molt aïllats. El cas de la conselleria, de la concentració aquella, la violència que es pugui haver utilitzat, els danys dels cotxes, no era per a imposar, no té la capacitat potencial per a imposar un estat independent,
i les protestes de l'1 d'octubre davant dels col·legis electorals són actes de resistència passiva, no són actes violents per a imposar la independència. Per a mi, haver concorregut un delicte de rebel·lió, per a posar un exemple de quan sí que concorreria, si quan Puigdemont va fer aquella declaració, que no està clar que va ser, si va ser d'independència, però anem a suposar que era una declaració clara i formal d'independència de veritat, no? Si immediatament s'haurà donat instruccions als Mossos d'Esquadra i a milícies cíviques per a ocupar estratègicament, o bé per a ocupar llocs estratègics del país. Les fronteres, els ports, els aeroports, les institucions, de manera coactiva per a mantenir una situació d'estat independent. Si això s'haguera fet, s'haurien donat els requisits, diríem. No s'ha utilitzat la violència directament, però una intimidació armada o inclús sense armes suficient per a aconseguir l'objectiu d'un alçament violent que aconseguirà la independència. Si no falla la memòria, després d'aquella pantomima, el que fora de Puigdemont, tothom se n'anà cap a casa, tots dimitiren i s'acaba la festa. Jo no vaig veure ninguna iniciativa per a imposar violentament la independència. Per tant, com que no veig aixecament ni veig una violència dirigida a aconseguir un estat independent, me sembla que en línies generals no concorren els requisits. Poden hi haver altres delictes, ja seria més discutible qui els ha comès, de quina manera els dirigents independentistes van dir de manera literal que anaven a desobeir a l'Estat i que només anaven a obeir les lleis catalanes i que diguera el que diguera el Tribunal Constitucional anaven a fer el referèndum. Ahí podien haver-se produït delictes menors d'una pena molt inferior, que no estem parlant ja de lo mateix, és evident que no estem parlant del mateix. Desobediència, malversació, caldria veure si han concorregut i caldria veure qui els havia pogut cometre. Però clar, no es pot comparar, en aquests delictes no estarien els càrrecs públics independentistes en la presó i no estaríem parlant del problema que estarem tenint ara. Per tant, a mi em sembla molt discutible i el que estic dient-vos no és una opinió personal. Jo penso en molts juristes, ha llegit un manifest de més de 100 catedràtics i professors de dret penal, ho han dit tribunals a Bèlgica, ho ha dit el tribunal a Alemanya, ho ha explicat jo crec de manera claríssima, que la violència que al·ludeix Pablo Llarena en les seves resolucions no té la capacitat potencial per a doblegar un estat. Això és el que diu el tribunal alemany. És a dir, que per aconseguir això fa falta uns elements violents d'una intensitat suficient. I la resistència passiva o el que passa en la conselleria no té la força per doblegar un estat per acceptar una declaració d'estat independent, no té força suficient. I per últim, la qüestió de, també s'ha comentat el tema de que hauria de canviar. Per a canviar les coses fan falta reformes, jo crec que s'hauria de derogar la llei de seguretat ciutadana i s'haurien de reformular els delictes d'odi i els delictes de justificació de terrorisme per deixar clar el que han dit en el Tribunal Europeu de Drets Humans i el que diuen els tribunals espanyols, que jo crec que estan aplicant correctament l'ordenament jurídic. Que no pot concórrer justificació del terrorisme ni delictes d'odi si, òbviament, si no afecta clarament a col·lectius vulnerables, ni el rei ni la policia són col·lectius vulnerables, quan ja ho diu la llei, però és ambigu, acaba dient, u altres situacions equivalents, i això genera la possibilitat d'aplicar-ho correctament i té que hi haure una capacitat potencial que es generen actes violents o d'hostilitat. I l'última, la qüestió de la ideologia. Home, és evident que la ideologia sempre pot acabar influint, però és inevitable que els jutges tinguin ideologia, perquè són persones, que això és inevitable, això no es pot evitar. Es pot canviar el sistema d'accés per a que la judicatura tingui una aproximació ideològica no més representativa de la societat, però jo crec que ara mateix això no és el principal problema. No crec que els jutges siguin conservadors. Si no ho ha sigut en la corrupció o no ha sigut en el tema de les entitats bancàries, el problema principal ha estat un altre. El problema principal ha estat la proximitat a les forces polítiques dels jutges dels tribunals. Jo crec que és això el que s'hauria de canviar. Han hagut altres problemes, per exemple, en el tema de la violència masclista. De sentències conegudes, el tema de la marada. Vos pot semblar estrany, però algunes de les persones que han intervingut ahí són persones de perfil progressista. Aquella magistrada que va dir allò de si cerró bastante las piernas tal, era companya nostra de Jutges per la Democràcia. La ponent de la sentència de la manera, no la del vot particular, que deia que la xica va consentir, però la ponent que va considerar que, jo crec que de manera discutible també, que no hi havia agressió sexual, sinó abusos, era una magistrada de perfil progressista. Però hi ha determinades concepcions que estan molt anclades en la judicatura. A mi me semblen les coses molt discutibles, venen d'una jurisprudència molt masclista. Allò de la mujer cuando dice que no, en realidad dice que sí, era la mujer la que con la minifalda la provocava. Tenim una jurisprudència molt masculinitzada.
però això afecta a tot. No creieu que és una cosa ideològica que afecta només als sectors conservadors. Si n'hi ha problemes, són problemes que s'han d'analitzar de manera més aïllada. Però, com us deia, el problema no és tant d'ideologia, que si no és un problema d'ideologia igual s'ha de tractar també, però jo crec que no és el problema principal. El problema principal és un problema de parcialitat. És un problema que tenim unes institucions judicials que en la cúpula han actuat amb una apariència de parcialitat i amb actuacions molt discutibles. I el WhatsApp jo crec que és la prova més clara del sistema de separació de poders que tenim. I, per tant, caldria anar també a reformes per equiparar-nos a altres països europeus i tant de bo si finalment totes les forces polítiques recapaciten i donen la tranquil·litat a la societat, perquè crec que mai la ciutadania havia estat tan distanciada i tan descontenta del sistema judicial que tenim, i jo com a magistrat, francament, no puc estar content que això passi. Moltíssimes gràcies a tots i a tots.